En el dia d'avui, els titulars són els següents. En l'àmbit nacional, Baltasar, el conseller del Medi Ambient i Habitatge, redueix els pisos de protecció oficial ocupats a Barcelona. I què tenim en internacional? Moren 8 soldats d'Estats Units en diferents atacs en el sud. Mollet, per fi, recuperarà el menú provat a les Cuneres. Encara més a prop, els alumnes del SEM preparen el Halloween. I ja quasi per acabar, què tenim a les esports, Anabel? Les acostumbrades victòries de la gent del Blaugrana. I per últim, el temps, en Manuel Florido. Baltasar, el conseller de Medi Ambient i Habitatge, redueix a 15 els pisos de protecció oficial ocupats en Barcelona. El conseller de Medi Ambient i Habitatge, Francesc Baltasar, va dir que el problema dels pisos de protecció dels habitants i de les seves ocupacions il·legals. Baltasar diu que hi ha menys de 70 pisos buits. El conseller va indicar que les persones que verdaderament necessiten una vivenda poden sol·licitar els pisos socials específics, encara que van dir que les famílies amb necessitats especials extremes no entren en el sorteig, ja que cada persona té un 10% per als pisos reservats. Ara passem amb les notícies internacionals amb Anna Ruiz. D'acord, Anna, moltes gràcies. Moren 8 soldats als Estats Units en diferents atacs al sud. Ahir, 14 membres de les forces estadounidenses van perdre la vida degut al xoc de dos helicòpters. 8 soldats americans i un civil africà que treballava amb les tropes de l'OTAN a Afganistan van morir en atacs amb artefactes explosius registrats en el sud del país. La comandància estadounidense va explicar que les víctimes van perdre la vida a causa d'atacs múltiples, complexes, portats a llocs amb artefactes de fabricació casera. D'acord amb aquesta versió, diversos membres de la Força Internacional d'Assistència a la Seguretat, sota el mando de l'OTAN, van resultar ferits i van ser traslladats a un centre sanitari de la zona. La nostra copresentadora ha marxat a les Cuneres per veure on s'ha trobat el menhir. Sí, Anabel, ens trobem aquí, al parc de les Cuneres, on es va trobar el famós menhir. En aquests moments, sota aquest terreny, s'està construint un parquing subterrani. I ara tornem a connectar amb els estudis informatius. Què ve ara, Anabel? Últimament, els alumnes de l'ESO, del Col·legi Centre d'Estudis Mollet, estan celebrant el Halloween. I esclar, ho han de preparar, perquè ja són una mica grans per celebrar la castanyada. Ara mateix que estan preparant-ho tot, perquè estigui a punt pel dia 31 d'octubre. Els cursos de primer i de segon de secundària prepararan històries de por i llegir-les a les fosques aquell dia, davant de tots els alumnes i professors. Els cursos de tercer fa curtmetratges, també de por, que després es veuran. I, per últim, estan els alumnes de quart, que inventen les històries per representar-les. Els cursos de primària. Cal afegir que tot això es fa en anglès, ja que el Halloween és una festa americana i amb una col·laboració de Txell, que ens ajuda, ja que el professora és d'anglès. I ara, continuarem amb els esports, que ens presentarà el Toni Ram. El diari esportiu italià reserva la seva portada i titula Quina mira. Pirlo i Alexandre Pato van ser els millors del seu equip i destaca la figura del brasiler dedicant-li a les seves pàgines interiors l'alias de Super Pato. Aquest periòdic recorda que Can Milà havia estat capaç de guanyar en el Bernabéu ni tan sols en el d'Arrigo Sacchi, que va conduir a aixecar el títol continental a 1989 i 1990 i el que tampoc va conduir Carlo Ancelotti en 2003. El Manchester United està disposat a invertir 28 milions d'euros en el fitxatge del davanter de la Fiorentina, Stevan Jovetic, segons la web d'aquest equip. El Montenegrí és un dels jugadors que per al moment ha cridat l'atenció dels millors clubs d'Europa. Hola, bon dia. A dilluns, com podem veure, a part del nord de la península, les temperatures baixaran fins als 10 graus i el dia es mantindrà fred i ennuvolat a les comunitats com Catalunya, Aragó, Cantàbria, Galícia, País Basc i Astúries. Al sud de la península també baixaran una mica, però no tant, fins al 17 graus. Però el dia es mantindrà assolejat, com podem veure a les comunitats com Andalusia, Castilla-La Mancha, Lleó i Múrcia. El dimarts es presenta molt diferent, les temperatures continuaran igual, però cap al nord de la península, Astúries, Galícia i Catalunya, plourà molt abundant durant tot el dia. A la part sud de la península es prové que baixaran una mica més les temperatures, fins als 12 graus, i el dia es mantindrà ennuvolat però sense pluges. I per últim dimecres, que les temperatures es mantindran tant al nord i al sud igual, però es prové que plogui una mica més. Així que abriguin-s'hi bé i agafin les paraigües. Això és tot per avui. Adéu. I això ha estat tot per avui. A les notícies de les 3. Moltes gràcies.